A primera hora del matí, nombrosos agents de la Guàrdia Civil s'han concentrat davant una vivenda de l'avinguda de Vilafranca, de Vilanova, amb l'objectiu de detenir un veí a qui acusen de difondre presumptament contingut jihadista. Després de la detenció, durant hores, s'ha estat escorcollant l'habitatge per buscar qualsevol informació i material que ajudi a determinar el grau d'implicació del detingut i l'abast del contingut suposadament difós. La Guàrdia Civil no preveu que hi hagi més detencions en relació a l'operatiu que ha realitzat aquest matí a Vilanova, més enllà de la persona que ha estat detinguda a primera hora del matí per un presumpte delicte relacionat amb jihadisme. En concret, se l'acusa de col·laborar presumptament en la difusió de contingut jihadista a través d'internet. L'operatiu ha començat a primera hora del matí amb la detenció i l'escorcoll de la vivenda on resideix el detingut, situada a l'avinguda Vilafranca, molt a prop del centre cívic del Tacó. Fins ara, la Guàrdia Civil no ha facilitat més detalls de l'operatiu, per al que fins a la capital del Garraf s'hi han desplaçat una vintena d'agents. Fonts policials assenyalen, això sí, que no es preveuen més detencions en relació a aquest operatiu. Durant tot el matí, els agents han entrat i sortit de la vivenda amb material que ara haurà d'analitzar per poder corroborar o no la relació del detingut amb el delicte del que se l'acusa i si el contingut que suposadament difonia era per captar joves cap a la causa jihadista. A més dels equips d'intervenció de la Guàrdia Civil, a l'operatiu també s'hi ha afegit a primera hora una ambulància i gossos de la unitat canina del mateix cos policial. Tot plegat ha sorprès els veïns de la zona. Alguns d'ells han seguit de prop el que estava passant. I també han estat molts els conductors que han vist el desplegament, ja que l'avinguda Vilafranca és una artèria important que connecta el Tacó amb el centre de Vilanova.